En perill imminent, Illip Nuissa signa una obra molt sòlida dins del gènere de thriller polític d'acció, consolidant definitivament la figura de Jack Young com un heroi complex i moralment íntegre dins del panorama cinematogràfic dels anys 90. Aquesta segona col·laboració entre Nuissa i Harrison Ford després de Joc de Patriotes, 1992, aconsegueix igualar, en molts aspectes, la seva predecessora, una sofisticada, una mirada més crítica a les estructures del poder i un equilibri excel·lent entre l'acció i la reflexió. L'argument gira entorn d'una nova amenaça per a la seguretat dels Estats Units, el narcotràfic colombià. Quan un empresari nord-americà, amic personal del president dels Estats Units d'Amèrica, és assassinat per un càrtel colombià, el govern decideix iniciar una operació secreta i il·legal per neutralitzar la xarxa criminal. Enmig de tot això, Jack Young, recentment nomenat subdirector de la CIA, es veu embolicat en una conspiració política que posa a prova la seva integritat, la seva intel·ligència i el seu coratge. El guió és una peça clau de l'èxit de la pel·lícula. La narrativa es construeix amb múltiples capes que combinen l'espionatge, la política internacional i les lluites internes dins de l'administració dels Estats Units. Aquest enfocament proporciona una visió realista i gens simplista del funcionament del poder, alhora que manté l'atenció de l'espectador amb girs argumentals inesperats i moments de tensió sostinguda. Si bé Alec Baldwin havia encarnat Jack Young en La caça de l'Octubre Roig, 1990, és Harrison Ford qui li dona una profunditat humana única. A perill imminent, Ford ofereix una actuació matisada, plena de convicció i dignitat. El seu Jack Young no és un superespia invulnerable, sinó un home de principis atrapats en una xarxa de corrupció i secrets d'estat. La seva lluita no és només física, sinó també moral. També destaquen Willem Dafoe, amb un paper carismàtic com el mercenari John Clark i Joaquim d'Almeida com a Félix Cortaz, un sofisticat i calculador estrateg del càrtel. La química entre Ford i Dafoe és notable, sobretot en les escenes d'acció compartides, on la confiança mútua i la tensió dramàtica es combinen amb eficàcia. Illip Nuissa es consolida aquí com un mestre del thriller polític. Amb un to més sobri i reposat que moltes altres pel·lícules d'acció de l'època, el director australià sap modular el ritme de manera que cada escena tingui el seu pes específic. Les seqüències d'acció són espectaculars, com la de l'emboscada a Colòmbia, amb una coreografia visualment potent, però mai gratuïtes. Nuissa opta per una direcció que no oblida la intel·ligència de l'espectador, oferint una pel·lícula amb substància, no només adrenalina. La fotografia de Donald Moncolpina, El joc d'Ande, captura amb eficàcia tant els espais grisos i escèptics de Washington com la selva espessa de Colòmbia, mentre que la banda sonora de James Horner, una vegada més col·laborant amb Nuissa, embolcalla l'acció amb una música que accentua la tensió i l'emoció amb subtilesa. Potser l'aspecte més remarcable de Perill imminent és la seva voluntat de transcendir el gènere. No es limita a ser una pel·lícula d'espies o de narcos, és també un comentari sobre la hipocresia política i la fragilitat de la legalitat quan el poder actua al marge de la llei. El personatge del president, que actua mogut per interessos personals disfressats d'acció patriòtica, serveix com a crítica directa a la manipulació institucional. Aquest enfocament fa que la pel·lícula sigui sorprenentment rellevant encara avui. En temps d'opacitat política i decisions preses en nom de la seguretat nacional, Perill imminent manté el seu valor com a peça reflexiva, capaç de fer pensar sense renunciar a l'entreteniment. Perill imminent és una pel·lícula ambiciosa i brillantment executada. Ofereix acció de qualitat, un guió intel·ligent i un protagonista ètic que s'enfronta a un sistema corruptible. És, sens dubte, una de les millors adaptacions de Tom Clancy al cinema i un exemple gairebé perfecte de com combinar entreteniment amb crítica política. Perill imminent és una obra recomanable per als amants del thriller d'espionatge,
però també per a qualsevol espectador que valori una narrativa sòlida, interpretacions convincents i una direcció que no subestima la seva audiència. Una pel·lícula que es pot gaudir tant com a aventura trepidant com a reflexió moral sobre el poder i la responsabilitat.